Y decidir si te mezclas con alguien o no es como decidir con quién haces el amor. Es una cosa tan íntima. No tinc un llenguatge que sigui fàcil de definir, de dir... Sembla que hi ha totes les influències alhora, però sí que potser hi ha fils conductors que sí que com unifiquen. Però els videojocs tenen aquest punt que connecta amb tothom, no? En realitat tota la cultura, igual que la música t'emociona sense ser compositor. Per mi és l'únic espai encara, pur. Quan hi ets en un escenari i estàs sol, en el fons. Cada itinerància que fem van passant coses i es van generant dinàmiques, i es van generant situacions en favor que això té com un sentit i que és real. Nilac, Maite Martín, Conrad Roset, Vicent Andongo i Raquel García Tomàs tenen en comú molt més que un Premi Nacional de Cultura. Vull intentar anar una mica més enllà i recórrer les traces que han deixat a la cultura catalana, però també les traces que han marcat les seves vides. Per mi la cultura és un finestral com això.